La cultura, en tant que motor de progrés social, econòmic i cultural, agent transformador de la societat, part essencial del teixit industrial i creatiu, ha tornat amb força enguany, encara que en este poble nostre mai se'n va anar del tot, ni pandèmies ens han obligat a relegar la cultura a estar amagada, i que enguany torna a l'actualitat catarroxina en estos premis i absolutament normals. 41 edicions de Premis Vila de Catarroja són la mostra del bon moment cultural pel que passen els nostres guardons, en els que fem ben palès que Catarroja és terra d'artistes, de literatura, música, arts plàstiques i disseny.